que fa molt de temps vivíem 4 germans, en Panxona, Travessona, en Camosí i en Pinyol, en una casa a prop d'un bosc una mica apartada del poble. I cada nit ja feia una llarga temporada la bruixa, la darrera bruixa, l'única que quedava a la contrada, la més dolenta de totes, la més terrible, entrava a casa seva, concretament a l'habitació que tenien de les joguines, i els hi remenava tot de dalt a baix. Els hi deixava tot desordenada, els hi canviava les coses allà, els hi feien el vergonya i els feien canviar de vida. Aquell dia es van llevar tots els 4 germans i van fer una guerra de coixins d'aquelles mai vistos, fins que al final en Panxó, atenció! Anem a l'habitació de les joguines a veure si ha vingut la bruixa. Mireu, en Camosí li agradava col·leccionar dades. Totes les de color groc les tenia ordenades una darrere de l'altra, amb totes les de color groc. Al mateix nivell, totes les verdes amb les verdes, totes les blaves amb les blaves, totes les vermelles amb les... Potser s'hi deixat algun llibre. No ho sé, la broderera no ho explica. El cas és que aquelles cobres va fer bocins. I la bruixa es va trobar de nou davant d'aquell precipici. I mireu, es va veure que no tenia sortida, que no hi havia solució, que sense escombra, sense poder ser, no tenia res a fer. I pel seu propi pes es va deixar caure al precipici i mirar. Els nens, els 4 germans s'ho van mirar així, s'ho acabaven de creure, i van veure la bruixa amb aquelles soldides com la llama en un amunt. I després van veure com una mena de amunt i finalment tot d'estrelles allà, a les acaballes de la terra. I és que la darrera bruixa, l'última, la que quedava, la més dolenta de totes, havia mort. I per sort, els 4 germans van estar en pau